Scotland. Ja, ja. Qui ho va parir? Me cago en cony. Tenim un feixista, amics meus. No, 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 no. Soc pare d'Isto, feixista. Jo, jo, fantàstic. Sempre ho és feixista. Killer, caput. Feixista, molt dolent, molt dolent. Estem a punt de començar a celebrar tots junts el triomf de l'amor i la joventut. I el vostre comandant? És ell el comandant. Jo, comandant? És ell el comandant. Jo? Bé, ara. Qui és el comandant? Vostè és el comandant? Jo sóc el comandant? M'han trucat per dir que han trobat el meu cotxe. I què? És aquest? A veure, el cotxe és teu? Sí, esclar. Doncs firma'ns el paper. Això és robar, coi. Què hem de fer, anar amb bicicleta per defensar-te dels maleïts feixistes? Rebentaré aquest maleït cau i penso eliminar-vos a tots! Li agradaria saber què passa aquí. Què està passant? Això, què passa aquí? A veure, què està passant? Que què passa? Que què passa? Una puta guerra és el que passa! I gràcies... Els nostres presidents, els nostres dirigents, moltes gràcies.